Benvinguts, com esteu? Obrim la finestra en aquest 1 de juliol, un dia en què us convidem a passejar per la comarca, per casa nostra, si voleu, des de casa, perquè aquest mes de juliol, concretament a partir de dilluns, aquesta casa tornarà a emetre un programa que segur que molts de vosaltres recordareu, Caminant per la Garrotxa, que per cert va rebre el memorial Ramon Sala i Canadell el 2011 per part dels Amics de l'Alta Garrotxa. Per parlar-ne, precisament avui hem convidat a Joan Sala, de l'editorial Coma Negra, director i fill de Ramon Sala i Canadell. Joan, benvingut i gràcies. Gràcies a vosaltres. Precisament l'any en què també s'ha reeditat aquest llibre de Caminant per l'Alta Garrotxa. Per què creus que és tan important en aquests moments recuperar aquests documents, tant audiovisuals com literaris, en aquest cas? Una mica ho dèiem quan vam presentar el llibre, que també en vam estar parlant. El temps va molt de pressa i el món canvia molt ràpid. I està bé, de tant en tant, tenir aquests moments de pausa i d'aquests moments de... En aquell cas parlàvem del llibre i ara parlem de tots uns audiovisuals, d'uns capítols d'audiovisual que es van fer, que també després es van publicar en DVD, que són de dos moments diferents. Un era de l'any 1984, el llibre, i això estem parlant del principi del 2000, però que ens expliquen com era el nostre país, i veiem dos moments diferents i podem anar-ho comparant amb ara. I per tant, és bo recordar, és bo veure cap on anem. Com està anant la reedició del llibre, que en parlàvem fa uns mesos, de la importància que tenia 40 anys després de la primera edició que es pogués tornar a trobar a les llibreries? Ha tingut una acollida molt bona. Jo crec que el que nosaltres pensàvem, que és que hi havia tota una generació que el tenia, però hi havia tota una altra generació, que eren fills o nets d'aquesta generació, no el tenien, i jo crec que ha estat, sobretot per Nadal i després també per Sant Jordi, ha estat un objecte de regal que ha funcionat molt bé, i nosaltres com a editorials estem molt satisfets de la marxa del llibre. Anem a recordar aquest programa, que podríem dir que tot i més jove que no pas el llibre, també és d'alguna manera un document històric, amb aquest inici que segurament molta gent que ho seguia des de casa el recordarà. Veiem, Joan, que són fins i tot l'estètica, no? de la careta d'entrada és molt diferent a nivell audiovisual, i després quan recuperem les imatges veiem que també les tècniques evidentment eren les que eren. Recordes el moment en què va passar a document audiovisual, a programa, a tota la feina del teu pare i del seu equip de col·laboradors? Sí, de fet és cert el que dius, O sigui, aquests programes, aquests llibres, et serveixen també per veure com avancem i com canvien les coses. Els mitjans que tenim ara no tenen res a veure amb aquell temps. Jo recordo, això crec que va ser a proposta de Televisió d'Olot de fer-ho, es va assignar un càmera que era en Josep Oliva per acompanyar-lo i anaven ells dos. A vegades s'emportaven altra gent, a vegades anaven sols i anaven recorrent tot aquest nostre territori de la Garrotxa, parlant amb la gent, veient els monuments, veient el territori, i s'ho passava molt bé. Jo recordo que el pare estava feliç perquè feia el que li agradava fer, i a sobre amb un sentit que era que al final hi haguessin aquests programes, no? I estava il·lusionadíssim amb això. I certament van estar-hi molt temps per fer això. No va ser una cosa ràpida, de fet, no, ells anaven, parlaven amb tothom i això, i després, clar, com passa amb la televisió habitualment, graves molt i al final acaba sortint el que surt, no? Però hi havia hores i hores i hores de gravacions, de xerrades, de caminates, i sí, és bonic de veure. Un altre paral·lelisme amb el llibre que hi podem trobar és que és un programa de gens, també, no? I apareixen moltes persones que possiblement aquests dies d'estiu que en farem memòria ja no hi són, malauradament. Sí, passarà el mateix en menor grau que amb el llibre, perquè no és el mateix des del 84 fins ara que des del 2000 fins ara, però sí que és cert que el pare el que era un gran xerrador, era un xerraire empedrit i li agradava molt parlar amb la gent. I de fet, tot el seu aproximament a la comarca i a la muntanya venia donat per aquest interès en parlar amb la gent, en conèixer la gent, i a partir d'ells doncs, descobria des de les coves, descobria els llocs que havia d'anar a veure i ho descobria tot, no? I per tant, surten moltes persones de diferents oficis, de diferents característiques, que són part d'aquell patrimoni
no, que teníem en aquell moment, i probablement molts hauran desaparegut. Si respira també, no sé si ho comparteixes, molt d'hospitalitat, no? Que realment el teu pare era una persona molt coneguda, estimada i respectada també, amb les diferents facetes que va tenir. El meu pare el que tenia era que tenia molts amics a tot arreu i a més estava bé amb gent molt dispar. Era una persona que tant no podies trobar amb gent del més alt nivell polític a Madrid o Barcelona, on fos, o viatjant pel món en comissions del Senat, com era amic i estava hores i hores xerrant amb qualsevol pastor de l'Alta Garrotxa. I pel mig amb molta gent dispar, i coneixia artistes, i coneixia escriptors, i coneixia gent del poble, el que feia els esclops, el que coneixia tothom, no? I això es va veure molt bé quan es va morir. Quan es va morir, l'enterrament era un enterrament d'aquell que no veies una sola tipologia de gent, sinó que hi havia gent de tota mena, de tota característica, no? I això era la prova clau de que hi havia molta gent que se l'estimava. Una ocasió, aquesta remissió del programa, també per recordar, no?, tota aquesta feina i de molts records també que portarà a la gent que el vegi. Sí, jo crec que ell estaria feliç, o sigui que amb el mateix any, com a negre hagi tret el llibre Caminant per l'Alta Garrotxa i Televisió Dolot, o la televisió torni a emetre els capítols d'aquell Caminant per la Garrotxa, jo crec que estaria feliç. Què més es pot demanar, no? Són dos peces claus de la seva feina i del que ens ha deixat, i que en un mateix any es pugui veure, doncs és un bon record. Creus que tot i aquest pas del temps, i això que dèiem de la tècnica, no?, que ara segurament ho faríem d'una manera molt diferent, té vigència encara com a sèrie, com a programa televisiu, fins i tot? Segur, però tu has de mirar des d'aquesta òptica que parlàvem, és a dir, això no és un programa que t'expliqui com és la comarca de la Garrotxa avui. Això és un programa que t'explica com era la comarca de la Garrotxa als anys, al principi del 2000, 2001, 2002. I per tant, és molt interessant perquè hi ha molta gent, fixeu-vos, tota la gent que té menys de 20 anys no han viscut tot això. Mm. I els que en tenen 30, a prou feines. Per tant, hi ha molta gent, una gran generació, que veurà una Garrotxa diferent de la que viu cada dia, no? I és des d'aquesta mirada que jo crec que és interessant. Paisatgísticament també, creus? També. Bueno, paisatgísticament ha canviat menys. Ha canviat menys. Alguna carretera, un túnel més i alguna edificació més. Però, sobretot, quan toquem els pobles, paisatgísticament ha tocat menys. Alguna cosa que se'ns ha enderrocat, poques, perquè hem anat tinguent cura del patrimoni i això s'ha conservat bastant. Però, sobretot, aquest esperit humà, no? Aquesta manera de viure, de treballar, de ser. Això és el que potser ha canviat més. Ara veiem imatges del primer capítol, que com no comença l'Alta Garrotxa, però la sèrie, si no recordo malament, també passa per altres punts, perquè evidentment no és només, com en el cas del llibre, Caminant per l'Alta Garrotxa. Comença per l'Alta Garrotxa perquè havia de començar per l'Alta Garrotxa, és el que ell estimava més, i comença per Monars, i va baixant. I de fet fa tota la Garrotxa. Jo crec que va estar bé aquesta idea, és a dir, no pots fer només una sèrie audiovisual sobre l'Alta Garrotxa, val la pena aprofitar-ho i fer tota la comarca, perquè la comarca no només és Alta Garrotxa i, a més, té llocs molt bonics, llocs molt interessants, llocs molt especials, com la zona volcànica, bueno, molts, que no són pròpiament Alta Garrotxa, que són Garrotxa i val la pena tocar. Serà el públic de la Garrotxa, en aquest cas, el que podrà recordar i trobar una excusa més, no?, al final per visitar-los. Sí, aquí estem una mica, sempre em vaig repetint, però és que és el mateix del llibre, és a dir, aquí algunes generacions ho han vist a la televisió, crec que s'ha passat en dues etapes, i també molta gent va comprar els DVDs, perquè jo recordo que quan la televisió va treure els DVDs va ser un boom de venda d'aquells DVDs, per tant molta gent fins i tot té els DVDs a casa. És probable que molta gent tingui els DVDs a casa, però no tingui una màquina de mirar DVDs, perquè també pot ser. A casa meva em passa. A un ordinador, o sigui, en tot cas, pot ser. Exacte, i encara segons quins ordinadors moderns ja no tenen ni disquetera. Per tant, hi haurà molta gent que ho veurà per primera vegada, sobretot això que dèiem, la gent jove, no? I la generació que potser no coneix tant la tasca que ve de molts anys, que ara encara lideren els amics de l'Alta Garrotxa, però que el seu pare i els seus col·laboradors doncs van liderar en el seu moment. Sí, i que s'ha de posar en valor, perquè tenim una comarca que, comparada amb moltes altres comarques del nostre país, està poc malmesa. És a dir, a tot arreu podem trobar coses que hem malmès al llarg dels anys,
però si comparem la comarca de la Garrotxa amb la Costa Brava, per exemple, l'hem preservat molt. I jo crec que això no es preserva per art de gràcia, sinó que hi ha hagut unes persones, no només el meu pare, molta gent més, que ha fet una tasca de preservació important perquè ara puguem gaudir d'aquesta comarca, que és l'admiració per part de molta gent de Barcelona, per exemple, que venen aquí a veure un territori molt més verge del que poden trobar en altres llocs. Per tant, aquest respecte i aquesta estima que tenien ells pel territori, en certa manera s'ha anat transmetent, s'ha anat conservant, en essència? Jo crec que sí, jo crec que som una comarca que sempre hem tingut estima per la pròpia comarca i, a més, hem tingut una certa capacitat de preservació d'aquesta comarca, no? I espero que continuï produint-se i que siguem capaços d'anar transmetent als fills i als nets, perquè costa molt poc de carregar-se les coses i, en canvi, costa molt de mantenir-les. I, no sé, aquí sempre parlem de variants i hem d'estar alerta en com es fan les coses, no? Perquè fetes ben fetes fan perdurar tot el que és el territori, però fetes mal fetes ja tens aquell mort allà i el tens de per vida. Realment no fa tant que es va produir aquest programa, aquesta sèrie de televisió, i no només parlant de la sèrie, sinó de tots els documents, tots els llibres. Quina és la importància d'aquest llegat que queda encara avui en dia, que comentàvem al principi, en un any tan especial que tenim ocasió de recordar-ho encara més? Bueno, tenim una comarca que és excepcional. Tenim una comarca que la zona volcànica és excepcional, tenim espais com geològicament Castellfollit, que és increïble, tenim pobles amb una capacitat d'atracció com és Besalú, per exemple, o potser Santa Pau, que són molt, molt, molt importants des del punt de vista de l'atracció turística. Tenim la ciutat d'Olot mateixa, que és una ciutat molt atractiva pel visitant exterior. Nosaltres el que ens passa és que hi estem acostumats i ho donem per fet, però tenim una comarca que és molt excepcional. I jo crec que... Hi va haver algú en el seu moment que va saber posar-la en valor i conservar-la, no? Entre ells, això el és seu una pare. Cosa més. O sigui, la comarca ja existia, té una història, té uns elements arquitectònics que provenen d'una història, i la geologia ja hem fet poc nosaltres. Amb la geologia ens hi ha fet més la terra mateixa, no? Però ens ha fet una comarca excepcional. Tenim una sort, que és que a vegades ens molesta, però hi plou molt, per tant és molt verda, i té unes característiques fantàstiques. Llavors, sí, hi ha hagut una gent, els amics de l'Alta Garrotxa en són uns, però també hi ha hagut aquesta mentalitat amb la gent que ha estat en política davant dels ajuntaments i tal. Hi ha hagut molta gent que s'ha dedicat a pensar també que el territori, que el país, és una cosa a conservar, no? I molt més que en altres llocs. O sigui, si un viatge pel territori se'n dona compte que hi ha llocs que estan molt malmesos i no els podran arreglar mai. I en canvi aquí hem salvaguardat bastant i hem d'estar orgullosos d'això i hem de transmetre-ho. No penses, Joan, que ara és més difícil, no només com quan ho feia el teu pare, però per el caràcter propi de la gent, fer allò que feia el teu pare, d'anar recorrent camins i anar trobant gent i coneixent les seves històries, que això cada cop... Sí, el món aquesta canvia. Aquesta descoberta que hi havia i aquesta coneixença és cada cop més complicada. El món canvia i la gent tenim molta més pressa, tenim molta més immediatesa i tots tenim molta feina. El tarannà del pare d'anar-se'n amb una casa de pagès, dinar amb ells i estar xerrant fins a les 8 del vespre, perquè deien, ui, són les 8, hem de marxar. Això cada dia ho podem fer-ho menys. Cada dia tothom té més coses a fer, tothom li falta temps per tot. I les xerrades aquestes, que és quan descobreixes coses, quan acabes aprenent i sabien coses noves, cada dia tenim menys temps, però això suposo que ens hi trobem tots, no? Per tant, jo recomano sempre que la gent tingui els seus moments de parar-se, els seus moments d'anar a caminar, de xerrar amb algú que no coneix, no? I això, amb això ell ho feia molt, no? Jo intento fer-ho, però és el que diem. O sigui, la societat d'avui va amb una velocitat que no és la del 2000, i que és molt menys la del 1984. I aquesta velocitat no ens juga massa a favor. Encara en queden, però, d'aquells personatges dels pobles. Alguns apareixen al caminant per la Garrotxa, però la gran majoria estan explicats i retratats al llibre, al caminant per l'Alta Garrotxa. Segur que en quedaran de personatges, alguns de molt grans, perquè hi ha gent que surt aquí que encara té edat per estar viu i continuar sent un personatge curiós. I, de fet, la vida genera personatges curiosos constantment. Hi ha gent que ara és jove i és un personatge curiós. El que has de fer per descobrir i per valorar els personatges és parlar-hi i escoltar-los. Evidentment, si passes pel costat, no t'hi atures, no parles, no saps qui és, no el coneixes,
no descobriràs mai aquest personatge. No? I jo crec que el bo d'aquests programes és aquesta feina de descobrir els personatges, de tenir una estona per parlar-hi, perquè darrere del que veurà el televident, que seran, no sé, 10 minuts, 5 minuts amb un personatge, hi ha moltes hores d'estar-hi, parlar-hi. Tot el que no es veu de la televisió, no? Molt bé, doncs Joan Sala, gràcies també per aquesta conversa. Esperem que moltes persones al llarg d'aquest estiu tinguin uns minuts per recordar tota aquesta feina que va fer Ramon Sala i Canadell. Gràcies per aquests minuts per parlar amb nosaltres i si et sembla que acabem, com dèiem ara, de personatges i de tonades de l'Alta Garrotxa. Nosaltres ens acomiadem avui amb música de l'Alta Garrotxa, en aquest cas la de Manelic de Pera, de fa uns anys enrere, per això, d'un dels capítols de Caminant per l'Alta Garrotxa que podreu gaudir a partir del 5 de juliol, recordeu, cada dilluns a les 9 del vespre. Gràcies, Joan. Que gràcies vagi bé, bon estiu. Igualment. M'han casada l'amor meva, m'han casada ai tan lluny, perquè els meus ulls no la vegin, l'han casada a Sant Martí, que per mi n'és un desterro. D'ella en guardo un rodat de seda vermella, al mig n'hi ha un campanar i a cara veig una estrella i n'es fan com els rovellons bullits al tembre, el dematí semblen bons i ben corcats són al vespre. Adéu, bon amor, adéu, que amb salut ens tornem a veure, que ens tornem a veure amb salut, jo ben fadrins ella.